La plataforma Aigües Vida ha demanat, coincidint amb l'aprovació dels pressupostos de l'Ajuntament d'Igualada per al 2020, que el consistori es comprometi amb la gestió pública del servei d'aigua. L'entitat demana als partits que han mostrat en diverses ocasions la seva postura favorable a l'aigua pública que impulsin la majoria que va obtenir després de les eleccions del mes de maig. Volem recordar que el passat maig van haver-hi 3 partits del consistori que van firmar el Pacte Social Institucional per l'aigua pública. Aleshores, a posteriori de les eleccions, vist com s'ha configurat el govern o l'arc parlamentari, doncs actualment la situació és que hi ha una majoria d'un 51% de l'arc parlamentari que és favorable i partidari a l'aigua pública i que van firmar els seus partits respectius al Pacte Institucional per l'aigua pública. Des d'Aigües Vida reclamen al govern local que regularitzi el servei i comenci a pensar en quin model de gestió es vol de cara al futur. Com volem que aquesta aposta es faci en ferm, que sigui una aposta evident? Nosaltres demanem que es creï la taula de l'aigua, la taula de l'aigua pública, en la que es convoqui el govern, òbviament, l'ha de convocar l'Ajuntament, hi ha d'estar el govern, han d'estar tots els partits representats, però també volem que sigui una taula democràtica, en tant que aquest moviment, aquesta demanda, és una demanda democràtica, volem que siguin tots aquells moviments i sindicats i associacions que han participat, que simpatitzen amb la gestió pública de l'aigua, i per tant hi han de ser en aquesta taula per vetllar que l'Ajuntament aposta realment per la gestió pública de l'aigua. Els portaveus de l'entitat comarcal creuen que la ciutadania no entendria que Esquerra, Igualada Som-hi o la CUP Poble Actiu es desmarquessin ara de la postura que han mantingut en els darrers mesos respecte a la gestió pública de l'aigua. No ho contemplem perquè no tindria sentit, perquè aquests partits han acompanyat tot el procés des del principi pràcticament, s'han mullat per l'aigua pública, han participat a la manifestació, han firmat el pacte institucional, per tant ara entenem que no tindria cap mena de sentit ni de coherència de cap tipus que ara veiéssim aquesta situació. Entenem que és complex perquè ara s'estan negociant uns pressupostos i algun dels partits de l'oposició haurà de pactar amb Junts per Catalunya o Junts per Igualada per aprovar aquests pressupostos i segur que en aquesta negociació hi haurà moltes més qüestions, però probablement nosaltres veiem que hi haurà poques qüestions tan clares i concretes com la gestió pública de l'aigua de cara a aquests 3 partits que han estat acompanyant el procés des del principi, que s'han mullat, han participat de totes les activitats, rodes de premsa, van participar a la manifestació i a més van firmar el pacte institucional. Finalment, la plataforma considera que l'Ajuntament d'Igualada s'hauria d'adherir a l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública per tal de rebre un suport extern durant el període de transició.